Entre 1939 i la dècada dels 90, un nombre ingent de nounats i de xiquets i xiquetes van desaparèixer de les presons de dones, de les maternitats i dels hospitals públics i privats d'Espanya. L'exposició Duermentí presenta 20 casos de víctimes d'aquestes desaparicions a través de fotografies, testimoniatges i documents. El projecte, resultat de la col·laboració entre Aranzazu Borrachero Mendívil, Pedro Lanz Churión i diversos col·lectius de víctimes, convida a buscar respostes sobre els successos, les seues conseqüències i el silenci de l'Estat. Els seus testimoniatges parlen de recerques que xoquen amb arxius tancats i dades manipulades, i la narració personal de cada cas va acompanyada de la documentació que les mateixes víctimes han compilat amb esforç econòmic i personal. El director del Centre del Carme, José Luis Pérez Pont, ha explicat que, dins de la política d'obrir el centre d'art a projectes de caràcter social, exposicions com aquesta són una via per a visibilitzar aspectes de la nostra societat que no han rebut l'atenció suficient per part de l'administració i que han quedat injustament esborrats de la nostra memòria històrica. L'exposició Duermentí està vinculada amb la mostra On germinen els silencis, que es pot veure també al Centre del Carme, dos plantejaments sobre la recuperació de la memòria històrica des d'una perspectiva de gènere.